Bon dia, família. Un dia més en unes condicions lamentables. Són les 5 del matí, em trobo molt malament. Jo l'únic que vull és anar a casa, però no anirem a casa. Anirem a fer un dia la vida d'un pescador. I a més d'un pescador diferent, d'un pescador de pesca d'arrossegament. A veure què ens ensenya, a veure què ens explica. Estic nerviós de veritat i estic molt adormit, també. Som-hi. Hola. Ets el Josep? Sí. Hosti, què tal? Jo el volia buscar perquè me queda poc per sortir. Vale, sóc el Guillem. Vale, tu anem cap allà. Et segueix? Vale, fantàstic, gràcies. Fabulós, ja sabeu que és fabulós. És pescador de tercera generació. És a dir, els seus pares són pescadors i els seus avis són pescadors. Això m'encanta. Uau, impressiona, Al final, Hola, què tal? És el Marcel. Hola, què tal, Jo soc el Marcel? Guillem. Josep. encantat. 25 metres de barco. Déu-n'hi-do, és gran. Sí. Andreu, Hola. propietari i patró. Guillem, encantat. Guillem i el Marcel. I l'altre noi és en David. Què tal, Guillem? El més jove Ahmed i l'altre Halil. Vale. Halil i Ahmed, fantàstic. Oh, que guapo. Família, bon dia. Són les 6. M'acaben d'explicar que fins les 6 no els deixen sortir. Per tant, fan una volta d'escalfament per aquí al costat del port i a les 6 en punt ha fotut a tot gas cap amunt. Cap on estem anant ara? Ara anem cap a França. El Golf de Lleó. Cap a? El Golf de Lleó. Estic acabant de decidir, però unes 20 milles de port, 20-25 milles de port. 20 milles, que quants quilòmetres són 20 milles? 20 milles són 35 quilòmetres. No? Hòstia, Déu-n'hi-do, eh? I ara el miraré també, miro on van les altres barques per no molestar-nos. També el que mirem és el preu que va el peix a la subhasta, perquè nosaltres venem amb subhasta. També va en funció del dia. Canvia el preu de cada espècie depenent del dia. Sí. I avui quina està més cara, per exemple? Avui cap. El divendres és el dia pitjor. Durant la navegació, Sí. hi ha el segon patró que fa la navegació, la gent se'n va a descansar un ratet, una estona, fins que arribem a Calador. Se'n van estirar a dormir un ratet. Ah, però on dormen? Nosaltres a baix. Ah, baix i a lloc, eh? Sí. I ell, que és el patró, dorm aquí. Ah, tu posa en aquest llit aquí a dormir i llavors tu i jo anirem A baix. a dormir també. Sí, a baix. Va, anirà tothom a dormir. Ah, o sigui, jo ara tinc una petita siesta. Sí. Això és una meravella. això ara va- Gràcies, thanks God. El pilot automàtic aquí és com un avió, això. No hi ha cap feina en el món que com arribis al matí te posis a dormir. Totalment. Doncs pues vinga, arribeu a dormir. Aquí tenim el lavabo. És la cadena, vale? És amb aigua de mar. És amb aigua de mar. Ja m'ha dit que després de la siesta el que fan és esmorzar, no? Hòstia, fa por, això. Aquí rellisques, ells estan molt acostumats, però... Ens posarem aquí, nosaltres, i el moviment tu estàs acostumat. Sí, el moviment serà això, més o menys. Déu-n'hi-do. Bona nit. Poc m'ho esperava que a les 6 ja tornaria a ser el llit, família? Quina puta meravella. Les coses que estic vivint no tenen cap sentit. M'ha recordat una mica a dormir en el camió, això. Però no és exactament igual perquè el moviment que hi ha, el balanceo que hi ha, aquí la càmera no es veu, però és increïble. El Josep m'ha dit que és una mica com estar quan eres petit i estàs al carrito. Doncs és una mica això. Bona nit. De sobte va sonar una alarma que ens va despertar. Els mariners, sense pensar-s'ho i d'un bot, es van aixecar.
es van calçar les botes d'aigua i van pujar a coberta. El Marcel i jo, completament desorientats d'haver dormit de bon matí i una mica remoguts pel balanceig constant del mar, vam mirar l'hora. Ja eren les 9. Vam pujar a coberta i ens vam trobar que ja tothom s'hi havia posat de ple. La barca ja havia arribat a un dels caladors del Golf de Lleó. Els caladors són les zones concretes on es pot pescar segons la normativa. I dins d'aquesta àrea delimitada, el patró ha de decidir una ruta o un traçat d'arrossegament, que és el trajecte que farà la barca amb la xarxa arrossegant. La pesca d'arrossegament funciona com si fos un gran sac de xarxa que es fa córrer pel fons del mar. Primer es deixa anar la xarxa, que pot fer prop d'un centenar de metres. Tot seguit hi van les llargues cordes d'acer, els cables, que connecten la xarxa amb les portes. Les portes són unes planxes metàl·liques gegants que, un cop dins l'aigua, s'obren cap a banda i banda, com si fossin ales, i fan que la boca de la xarxa quedi oberta, és a dir, que el sac es quedi obert pels laterals. I perquè s'obri verticalment, a la part de dalt de la xarxa hi ha uns flotadors que l'estiren cap amunt i a la part de baix uns rodets i pesos que l'arrosseguen fins tocar el fons. D'aquesta manera, mentre la barca avança a poques milles per hora, la xarxa va filtrant tot el que troba al seu pas i ho condueix cap a la cua de la xarxa, és a dir, cap al final, on es va acumulant el peix que queda atrapat. Bueno, família, despertar raro, eh? En ma vida m'havia despertat així d'una siesta. Ha sonat una alarma, mec, i han pujat tots corrents i ja estaven tirant la xarxa cap al mar, al mig de no sé on som, suposo que aigües internacionals, perquè posa França, però clar, ja estem molt endintre, no sé on som. Ho trobo perillós, si t'enganxa. Doncs ara imagina't això, el barco així, a vegades que anem... Amb onades de... És literalment el TikTok aquell, no sé si tu te l'haurà arribat, lo de... Onda... All hands, hoist the colors high, heave ho. Ja preparant el cafè, eh? Sí, la sopa. Ja saps de quin és cadascú. Mira, ens els pintem, Clar. per saber cada un quin el té. I el- El groc, el meu és el blau... I ell ja sap quins van amb cafè, amb sucre, quins Sí, sense. exacte. Això és important, fer bé el cafè de cadascú, Sí. perquè si no la gent s'emprenya també. Has dormit tu ara una estona? Una estona, sí. Jo he pogut dormir una estona. Tu no? A vegades no pots dormir. No, a vegades és que hi ha vegades que ens hem d'aguantar perquè de la llitera cauries. Llavors que us llegueu No, però ens agafem. Saps que hi ha les baranes aquelles? i Ens agafat a la agafem. barana i aguantar. Però, bueno, però no pots dormir, eh? Bueno, xin-xin. Moltes gràcies. Marcel, Marcel. xin-xin, que... Tipus de peix que nosaltres pesquem. Maire, raps, lluç, escamarlans, gamba blanca i quan és mal temps, un altre tipus de peix, roger, jo què sé, capellans, tot tipus pops. Llavors vindrà tot el peix barrejat i nosaltres el que fem és triar aquest peix, relentar-lo i col·locar-lo bé. Li posem gel i el preparem per vendre. I ara què farem? Ara què farem? Prepararem l'esmorzar, no? Home, hem dormit i ara... I ara prepararem per menjar, no? Si no, es farà molt llarg, això. Vale. A veure, Josep. Veus? Estem aquí filetejant la maire, que és el que ens menjarem per esmorzar. I ara aquí la rentarem amb aigua del mar i ens la menjarem, no? Vale, i tant. I ara ell això ho rebossarà i... Uah, que bo, eh? Sí, farem una mica de maionesa i andant tot. Pesadet, I això què és? Això vol dir que hem d'anar deixant a cable. Ah, vale, llavors... És la Vale, alarma. doncs va, anem a fer un mig. Arma per arribar. Sí, quan sona l'alarma vol dir que des de dalt t'avisen deixar cable i cada marca de vermella. Entre marca i marca 50 metres. I quants has de fer ara? Ara hem de fer dos marques, 100 metres. Com ho saps? Perquè ha tocat dos Per la cops. fundària. Però ha tocat dos cops. Amb un cop i tu li preguntes aquí Ah, i vale. diu dos marques. Vale. Els vas fent baixar a tirar cable, no? Ah, vale, ara hi ha hagut aquesta baixada i per això els hi has fet baixar 200... Ah, no, 100 metres, no? Bueno, va, anem a esmorzar. Tu vindràs a esmorzar? No, jo estic aquí, jo no me'n moc d'aquí dalt. Veus, això és la maire que la posem en bou i després l'enfarinarem i la afegirem. Madre mía, esto sí que es bueno. Directo del mar. Directo y fresco, Es fresco, ¿no? Solo marinero que come pez. Claro. Esto, Nosotros nada. Pero rico también, Vinga, cap a... Som-hi! Això és la pesadilla, tot el... I això pot passar mentre esmorzes, eh? Exacte. Aquesta vegada han de deixar anar dues marques de cable. I aquest procés es repeteix constantment durant les 4 hores i mitja que la xarxa s'arrossega. I durant el matí, l'alarma sona tants cops que no aconseguim trobar el moment d'esmorzar.
Bueno, n'hi ha un que sí. Es queda el Marcel, gran amic meu i càmera, vigilant l'esmorzar. Quina vida, el Marcel. Al final aconseguim seure amb la tripulació a taula i esmorzar. I és un dels millors esmorzars que he fet mai. Jalil, bon profit! El Jalil m'explica que quan era jove i la seva filla era petita, feia de pescador al Marroc i havia arribat a estar 4 mesos pescant a alta mar. 4 mesos. En un barco grande, em diu. Sí, barco grande, barco grande. I diu que és molt dur. Molt dur. Muy duro, Muy duro. muy duro, muy mal, muy duro. Diu que els pescadors ho comparaven amb el càncer, que estàs 4 mesos sense veure la filla, la dona i la família, i que et sents sol. M'explica que ara està molt millor, que la família està llançant i que pot tornar cada dia a casa. Em diu que els dimarts i els dimecres surten de port a les 2 de la matinada i arriben a les 6 de la tarda. En total són 16 hores, sense comptar l'estona abans d'embarcar i la de després d'arribar a port. I els dilluns, els dijous i els divendres surten a les 6 de la matinada i també arriben a les 6 del vespre, que és l'horari que fem avui. M'explica que quan arriben, al vespre, venen el peix a la llotja i cap a les 7 ja són a casa amb la família. I em remarca que els dissabtes i diumenges ara té festa i diu que això està bé. Termina a las 7 a casa, con familia, y sábado, domingo, fiesta. Está bien. Aquesta és la vida del pescador. La pesca d'arrossegament, contràriament al que molta gent es pensa, no és una pesca que ho destrossa tot. De fet, és un art molt selectiu, perquè hi ha molta espècie que no entra, que no l'agafem. L'espècie corre i nosaltres anem darrere d'ella. No tenim, per exemple, com tenen altres arts, un reclam. La pesca d'arrossegament està molt crucificada en aquest sentit. I per què creus? Perquè s'ha venut malament, perquè el nom, per exemple, arrossegament, ja és un nom lleig, perquè sembla que ho arrosseguis tot. Llavors el que diuen molts activistes medioambientals, que destrossa el sòl marí. És que aquest sol marí aquí baix és inerte, o sigui, és fang. O sigui, molta gent diu, no, és que els arrossegadors trenquen la Posidònia. Estem en una profunditat d'uns 330 metres. Dic que me diguen a 330 metres que hi ha si no arriba ni la llum del sol. I el que t'he dit abans, hi ha moltes espècies que si no fos per la pesca d'arrossegament no n'hi haurien. No hi hauria escamarlà, no hi hauria maire, no hi hauria gamba vermella. Però que no n'hi hauria, vols dir? Que la gent Al no... mercat. Vale, no en podríem menjar. No en podrien subministrar perquè és l'única manera que se captura és amb la pesca d'arrossegament. Molta gent d'aquesta ecologista que jo crec que hi han de ser-hi, perquè hi ha gent que fan... No sempre tothom és bo i tothom fa les coses ben fetes. Però esclar, una cosa és que hi hagi un control i una cosa és que hi hagi una pressió excessiva. Jo crec que les mesures s'han d'implementar, però després has d'esperar un temps per veure el resultat d'aquestes mesures. El que no pot ser, que és el que passa ara, és que cada 6 mesos o cada any una mesura nova. Dic, aviam, com podeu saber si les que heu aplicat en un període de 6 mesos o un any donen resultats? No es pot saber. Ai, ja creixer de temps. Hòstia, quina bona pinta. Canana, gamba, camarón y cabra. Això quan costa, el restaurant? Mira, això deu ser de 30 per món. I vas traient el... Hi ha una mica de clor. Mira. Ah, i això es menja. Bueno, soldado caído, Biodramina. Està blanc com la llet, tio. Mira, si està marejat. I aquí tens tot ben guardat, no? No, diguéssim d'estar aguantant tot el rato. Després d'un dinar de mariners i una estona de fer el ronso de protocol, es vesteixen amb els monos de pesca i es preparen per recollir la xarxa i separar el peix. Em cedeixen un outfit complet i em diuen que em farà falta si no vull acabar xop de cap a peus. Portem 8 hores mar endins i 5 amb la xarxa arrossegant. Entre els mariners comença la intriga. S'haurà fet bona pesca o no? Família, el moment més important del dia, després de cobrar, m'ha dit el patró. Primer és cobrar, el segon més important és aquest, recollir la xarxa.
Aquí hi ha molta quantitat, no? Sí. Quants quilos? Més o menys 400 o així, no? M'ha dit? Fa una mica de pena a mi, però clar, perquè no estic acostumat, suposo. Ho has d'agafar, això, si no, la maire és mort. Neix i al cap d'un any és mort, això. Un cop han recollit la xarxa, comença una cursa contra rellotge. Reparteixen per tota la coberta les capses blaves on guardaran el peix i tota la tripulació, inclòs el patró, s'encarrega de netejar-lo amb la manguera, separar-lo per espècies i mida i descartar tot allò que no té valor comercial. Quan la caixa està plena, la cobreixen immediatament amb gel per conservar el peix en les millors condicions abans de vendre'l a la llotja. És una cursa contra rellotge perquè mentre tot això passa, l'objectiu és tornar a port com més aviat millor. Els primers pescadors que arriben venen el peix a un preu més elevat. La barca avança amb el pilot automàtic a una velocitat considerable, direcció a port. El patró controla la ruta, vigila les altres embarcacions i alhora ajuda a separar el peix. Quan hi ha mala mar, la feina es duplica. Han de separar el peix i després recollir-lo de terra perquè el balanceig tomba les caixes. L'aigua pels laterals pot arribar a tocar la part de dalt de les baranes, primer d'una banda, després de l'altra. Un peix asimètric. Quan neix, ja els ulls són a cada banda. I quan va creixent, ja l'ull migra i se posa aquí. Avui han pescat uns 400 quilos de peix. Una bona jornada, diuen. Hi ha dies que n'hi ha molt menys, però també hi ha dies que n'hi ha molt més. Pregunto pel sou al patró i m'explica. Com més pesques, més cobres. Va a la part. Quan més pesques, més cobres. No hi ha un salari fixe. Bueno, hi ha el salari mínim interprofessional, que el superem sempre. Clar. Però va a la part. Descomptades les despeses estructurals, el que queda es divideix. Un 50% per la tripulació i un 50% per l'empresa. Dins de la tripulació, cadascú cobra segons l'acord amb l'empresa i el càrrec que ocupa. Per fi a terra! Terra ferma! Família! La felicitat de veure terra després de 12 hores és indescriptible. Sento que torno d'una gesta molt gran i busco a veure si algú m'ha vingut a rebre a port. És evident que no. Tot i això, em fa molta il·lusió veure que la família del Josep sí que hi és. M'explica que cada dia el venen a rebre a port, que és una antiga tradició dels pescadors. Quan el vaixell arribava, la família era allà per saludar-los, per veure què havien pescat i ajudar a descarregar. Era un moment de retrobament que connectava la família, els pescadors i la comunitat. Al cap i a la fi, l'avi del Josep era pescador, el seu pare era pescador i ell és pescador. Els seus fills, però, no seran pescadors. Hòstia, ara seria graciós caure jo, la càmera i tot aquí i pam, final del vídeo. Porto 8 oficis de la sèrie, bueno, 8, 9, és igual. És increïble, o sigui, el que he descobert avui és molt bèstia i és molt bèstia sobretot perquè crec que tothom ho hauria de fer un cop a la vida per com a mínim valorar el peix, per començar que tens al plat, segona per valorar la teva feina o si tens una altra feina doncs per saber el que és, perquè és que dels 8 oficis és la feina més dura que he viscut i és increïble i t'estic molt agraït per haver-me ensenyat i haver-me obert les portes de la teva feina. Moltes gràcies. Bueno, gràcies a tu, Guillem, i ja ho saps, quan vulguis ja pots tornar. Ja tornaré un dia que faci mal temps. Mal temps,